Veurem ara la filtració per gravetat. Un quadrat de paper de filtre es doblega dues vegades i s'arrodoneix de manera que es formi una paperina cònica de la mateixa grandària que l'embut. Al final s'escapça un angle perquè el gruix del paper no deixi una escletxa per on pugui passar el líquid. El paper de filtre es mulla una mica amb aigua destil·lada abans de començar la filtració. Les dues fases, sòlid i líquid, del sistema heterogeni inicial han quedat ben separades. Ara veurem com es prepara un filtre de plecs. Comencem amb un tros de paper retallat en forma de cercle. El pleguem per la meitat, una vegada i una altra. Senyalem la meitat de cada part. Ara comencem a plegar, de manera que en cada senyal del paper es formin dos plecs. I encara podem augmentar el nombre de plecs si de cada un en fem dos. Amb el filtre de plecs aconseguim una filtració més ràpida perquè augmenta la superfície de contacte entre la suspensió i el paper. Però, en canvi, és molt difícil recuperar el sòlid que ha quedat retingut. El filtre de plecs s'utilitza quan només necessitem el filtrat i no el sòlid per al treball posterior. Ara no cal rentar el vas perquè ja ha passat tota la solució, ni tampoc rentar el sòlid perquè acabarem llançant-lo.